Hola nois i noies, soc l'Elsa i vaig a l'escola Jacint Verdaguer de la Granada i en aquest vídeo us recomanaré Estels vermells. L'autora és Flàvia Company i l'editorial és Ànima Llibres i és de la col·lecció La Formiga. Comencem. L'argument m'ha intrigat molt, de fet me'l vaig llegir en una tarda i penso que és perquè la Flàvia Company els hi posa unes personalitats molt especials als diferents personatges que fa que te'ls estimis i et posis en la seva pell. Mentre llegia la història em vaig sentir majoritàriament contenta, però en alguns moments trista. La veritat és que no m'ha avorrit gens i els personatges, mentre llegia sentia que eren els meus amics, perquè com he dit abans, la Flàvia fa que t'estimis els personatges i llavors mentre llegia sentia que eren els meus amics. La veritat és que no m'ha recordat cap altra història. El narrador és extern perquè ja des del principi diu que el Gerard era un solitari i només llegint això ja he vist molt clarament que és extern. Les il·lustracions sempre van d'acord amb el text. El títol és molt adequat, ja que Estels vermells és l'espècie d'ocell que és en Gerard. La veritat és que tenia bastants paratextos, un d'ells és que la Flàvia Company era l'autora i a mi m'encanta com escriu. Després també que és de l'editorial Ànima Llibres i que és de la col·lecció La Formiga i per totes aquestes coses sabia que aquest llibre m'encantaria. La part que més m'ha agradat ha sigut el final, perquè la veritat és que no m'esperava gens que acabaria de la manera que acaba. Li recomano a tothom perquè és un llibre fantàstic i de nota li poso un 10 perquè és un dels llibres que més m'ha agradat i per totes les coses que he dit penso que és un llibre fabulós i m'agrada molt. Fins una altra!